A ver, yo me acuerdo que estaba muy estresada porque yo quería salir con mis amigos a la calle, no quería encerrarme directamente en mi casa porque me agobiaba estar en un sitio cerrado tanto tiempo. Y pues me peleaba bastante con mi madre porque ella quería hacer una cosa, yo quería hacer otra, pero al final nos empezamos a querer hacer lo mismo las dos juntas y a estar las dos juntas prácticamente todas las horas. Sí, todas. Al principio porque piensas que va a ser poco, entonces lo tomas como bueno, algo nuevo, algo diferente de hacer en casa, pues haces más cosas, ¿no? Quizá con ella, ¿no? También. Es como estar en una edad de salir a la calle, de querer estar con los amigos, es como quedarse en casa y no le queda más remedio que dialogar con su madre y con las personas que estén allí, no te queda otra, ¿no? Tancats en un pis, en aquell moment eren 12 i 9 anys, tinc bessons, a més, molt dur, molt dur, molt, molt dur. L'haver d'adaptar-nos a aquest canvi tan bèstia, l'haver de conviure entre les parets. Jo sempre he dit que la gran sort que tinc és que tinc un pis que té un balconet petit i tinc molt de sol, perquè si no... I cada dia, o sigui, jo me'n recordo que em llevava, pues, sense exagerar, a les 6 o les 7 del matí per tenir-ho tot preparat de tot el que faríem en el dia, perquè som dos molt moguts i no tenim sortida exterior, o sigui, és un pis molt petit. Ha sigut tot un encaix amb la meva parella i per sort nosaltres ens hem pogut organitzar bé. Ell estava totalment d'ERTE, va estar 3 mesos sense anar a feina i jo tornava a treballar sense problema i ell feia càrrec, per sort, dels nens, del menjar. Durillo, perquè clar, a casa, teletreballant, almenys en aquella situació, jo tenia la situació, la impressió de que treballaves més hores encara. L'ordinador sempre està encès i sempre estàs pendent, no?, d'un missatge, d'una reunió. Visc amb dos homes, visc amb el meu pare i amb el meu germà, i encara que ells també col·laboren a casa, perquè la casa és dels tres, sí que és veritat que hi ha moltes coses, doncs, que m'he ocupat jo o que he assumit jo. I en tot això, realment, les dones estem molt més afectades, perquè la càrrega de cura, no?, es cau sempre sobre nosaltres. I en aquell moment va ser aturar-me i dir... O sigui, això és real, o sigui, m'he d'estar aquí a casa, ficada, amb les dues nenes petites, he d'entretenir-les com sigui i he d'intentar, clar, també transmetre'ls tranquil·litat, paciència, felicitat, normalitat, entre cometes. Para nosotros fue una buena... fue algo bueno dentro de lo malo, porque nos llegó a unir más, a estar mejor comunicadas, a tener mejor relación. Amb els meus fills tenia claríssim que havíem d'establir una rutina. Jo vaig ser la que, com ho dèiem, no?, com que sóc la dona i la mama perfecta i la d'allò perfecta, vaig ser la que entrava al Pinterest a buscar totes les activitats, qui me les currava, qui... tot, tot. I això era molta pressió, no tenia un moment per mi, però perquè jo no me'l volia agafar. El tema de les cures és un tema que realment ha estat invisibilitzat històricament, no? Perquè es feia a casa, no? La dona cuidava els nens, cuidava els seus avis, no? Cuidava a la gent gran dintre de les seves cases i s'ha normalitzat com una tasca totalment femenina i de fet se li ha tret aquest valor de feina que té. A l'inici, fins i tot la primera setmana, dèiem, bueno, doncs un KitKat. Al mes érem 3 personetes plorant a casa, gairebé cada dia. Però a mesura que anava passant el temps i que això s'allargava i que es feia etern, doncs van començar a sortir aquells aspectes més complicats de gestionar, que és tota la part emocional. I són nens, volen saber. Ells també estaven bé, però... bueno, què passarà, no? Què ens espera? Podem gaudir del sol perquè tenim finestres i balcons, però la vida fora és a fora, no al pati de casa. No? La millor inversió que puc fer amb els meus fills, entre cometes, és jo estar bé, en el sentit de que si jo estic bé, podré, la forma de tractar-los, d'acompanyar-los, de sostenir-los, de tractar amb les seves angoixes i demés, serà diferent. I a més, perquè jo seré l'exemple. Vaig intentar crear, pues, com una bombolla, no? Una bombolla a la que no traspassessin
totes aquelles informacions que al final no m'aportaven res. La prioritat principal, el cuidar, l'estar molt atentes de què els hi passa, de per què reaccionen com reaccionen i poder trobar doncs, les eines per poder acompanyar-les. Primer, ara per ara, són elles. I ja està, que això no deixa de dir bueno, doncs que sí que m'agrada doncs, cuidar-me i estar bé, sentir-me bé i tot això, però bueno, és una circumstància diferent. Tinc un fill de 18 anys, però fa 10 anys enrere jo vaig assumir la major tasca de la cura del meu fill, jo vaig assumir recollir-lo a l'escola, portar-lo a piscina, mentrestant anar a comprar la fruita perquè tenia 10 minuts, tornar a casa, organització de banys... Ho he viscut, però no pel Covid. Les dones som així, som bastant valentes, les treballadores, i no sé, penses que ho has de fer tu i bueno, i ho fas. T'arrebangues i fas la feina. Som així, som dones.